Som-hi, ara sí, arribats en aquesta hora, quan falta un minutet perquè siguin en punt un quart de cinc de la tarda, toquen donant forma al programa amb el nostre primer convidat. Avui comparteix una estona amb nosaltres, tal com els hem avançat tot just fa un moment, el responsable dels programes de salut del DINCAT, el representant del sector de la discapacitat intel·lectual i del desenvolupament a Catalunya, que agrupa gairebé 300 entitats socials i retrata els drets de més de 70.000 persones del col·lectiu i les seves famílies al territori. Doncs bé, segons un estudi que analitza l'estat de salut de les persones amb discapacitat intel·lectual, més del 20% del col·lectiu pren psicotròpics sense diagnòstic psiquiàtric que validi aquesta prescripció. És per això que aquesta federació d'entitats ha fet arribar al govern de la Generalitat i als membres de la Comissió de Salut del Parlament una proposició no de llei per sol·licitar que redueixi, volíem dir, la sobremedicació i que s'identifiquin les potencials incidències de prescripció. Ara mateix comparteix micròfons amb nosaltres el responsable dels programes de salut del DINCAT, Israel Belchi. Molt bona tarda i benvingut al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al Camp de Tarragona. Hola, molt bona tarda, Eduard. Gràcies. Aquesta demanda que avui han fet pública és arran de les dades d'un estudi que analitza l'estat de salut de les persones amb discapacitat intel·lectual. Esperaven trobar-se davant d'una dada i unes conclusions com aquesta? La veritat és que ens imaginàvem que les xifres serien molt grans, però ens ha sorprès negativament trobar-nos amb 3% tan alts de població de persones amb discapacitat intel·lectual que estan prenent tants fàrmacs amb els perills per la seva salut que això comporta. Què els motiva a impulsar aquest estudi? Tenien aquestes sospites que alguna cosa no s'estaria fent tal com tocaria? Des de fa, ja la veritat és que uns quants anys, que som, com a sector, som molt conscients que la salut de les persones amb discapacitat intel·lectual és pitjor que la salut de la població en general. Llavors hem dedicat bastants esforços en mirar d'esbrinar quins són els motius perquè això sigui així. De dues maneres, val a dir que aquest estudi ha estat impulsat per la Fundació Villa Blanca i no per DINCAT, tot i que nosaltres acompanyem a diversos grups de recerca de fa molts anys en mirar de trobar totes aquestes dades que ens ajudin a millorar aquesta situació. La pregunta, senyor Belchi, és i com és que es prenen aquests psicotròpics sense que hi hagi un diagnòstic? Qui i per què els prescriu? Doncs és una molt bona pregunta, Eduard. Bàsicament, el que apreciem és que existeix una falta de coneixement bastant extensa sobre el que implica la salut mental a dins del col·lectiu de persones amb discapacitat intel·lectual. Estem parlant d'un col·lectiu que té una major prevalença d'aquests tipus de problemes, però és que, a més, en moltes circumstàncies o en molts casos, es mostren de manera diferent que es mostren en la població en general. I això requereix una sèrie de coneixements específics que s'han de tenir per poder-los fer servir i donar una correcta atenció sanitària. Val a dir que aquí a Catalunya tenim una xarxa especialitzada en salut mental i discapacitat intel·lectual que ja coneix, ja té aquests coneixements per fer unes bones pràctiques, però primer no és una xarxa que estigui plenament desplegada, tot i que gairebé ho està i ens costa que el Departament de Salut està treballant per mirar d'acabar d'arreglar aquesta situació, però la xarxa pública no és l'única que atén a les persones amb discapacitat intel·lectual. Ara que parlava de Catalunya, no sé si podem comparar la realitat que vostès denuncien amb d'altres regions o amb d'altres comunitats autònomes de l'Estat o amb d'altres punts d'Europa. És a dir, el que apunten com a 20% de col·lectiu que pren doncs, aquests fàrmacs sense que hagin estat diagnosticats, es reproduiria amb una dada similar, no sé, en un altre punt d'Europa o de l'Estat espanyol? Sí, les xifres allà on les agafem apunten cap al mateix lloc. De fet, aquesta recerca de la que estem parlant és a nivell estatal, tot i que val a dir que la major part de la mostra que es va fer servir és catalana, però si ens anem al resta de l'estat espanyol ens trobarem amb xifres similars i a la resta d'Europa també. Aquest estudi del que estem parlant es diu Pomona Espanya, que és bastant recent, fa molts poquets anys que el tenim entre les mans, però segueix la línia d'un estudi a nivell europeu, que va ser el primer Pomona de fa ja gairebé 10 anys, que reflexava xifres i dades bastant similars a les que ofereix aquest darrer estudi. Ras i curt, com es podria arreglar aquesta situació? Ara parlarem també de les demandes que fan a la Generalitat i el Parlament amb aquesta proposició no de llei. Però al final tot passa per més inversió en facultatius especialitzats que realment prescriguin uns medicaments quan aquests facin falta?
La veritat és que és la raó és tan senzilla a vegades, bueno, i a la vegada, tan complexa de resoldre com millorar la formació i el coneixement de tots els professionals sanitaris, que coneguin millor el col·lectiu, que coneguin millor les seves característiques i que coneguin millor quines són les pràctiques que han de dur a terme sempre que les estigui atenent. Això vol dir que ara hi ha una manca de coneixement i davant d'un problema, sense conèixer quina és la solució, es dona un remei que potser no és l'adequat. És això. Sí, se'ls dona un remei assumint que el remei que s'està posant en marxa és el correcte. El que passa és que, clar, a mesura que passa el temps, anem coneixent, el nostre coneixement va augmentant, no? Va millorant i és aquest el coneixement que hem d'aconseguir difondre a tots els professionals sanitaris, siguin especialitzats o no siguin especialitzats. Sí, això obre la porta a pensar en d'altres col·lectius, en d'altres tipus de medicacions amb les que pugui ara mateix estar succeint quelcom similar. Clar, jo no soc ningú per parlar de cap altre col·lectiu que no sigui el de persones amb discapacitat intel·lectual, però bé, el que sí que té tota la lògica del món és pensar que darrere tot qualsevol pràctica clínica, qualsevol pràctica sanitària, es requereix una autocrítica i una autoavaluació constant sobre el que s'està fent per sempre dur a terme bones pràctiques i deixar enrere aquelles que no siguin tan positives. Clar, això pot generar ara una desconfiança, no?, per part de la societat, formi part d'aquest col·lectiu o no, quan se li prescriu un medicament o un altre. Normalment confiem en que allò que ens diu el facultatiu és cert i ens ajudarà a resoldre un problema, però pot comportar tot el contrari pel que indica. Clar, nosaltres pensem que hem de continuar confiant en la professió sanitària, que no està exempta de cometre errors com qualsevol altra professió. El que sí que ens agrada pensar quan estem difonent aquest tipus de coneixements entre la població en general és que nosaltres hem de ser un factor de canvi, és a dir, nosaltres hem de poder apropar-li al nostre metge quines són les nostres preocupacions, nosaltres hem de poder explicar-li al metge doncs, que acabem de veure aquesta, o escoltar aquesta notícia a través de la ràdio i què és el que en pensa. Nosaltres hem de ser agents actius sobre que això millori i en qualsevol cas estem vivint una època que ja parlem de població en general quan nosaltres, antigament sí que el professional sanitari, el metge, en receptar els medicaments i nosaltres teníem que acatar perquè el metge sabia moltíssim i era així, però avui en dia es compta molt més amb la nostra opinió com a pacients, no? I que tinguem poder de decisió amb aquests tractaments que estem seguint. L'únic que hem de fer és reclamar una mica cap a la discapacitat intel·lectual i tot això el que farà és que aquesta situació sigui millor. S'ha de preocupar la persona que ens estigui escoltant ara mateix, sigui familiar o pateixi una discapacitat intel·lectual? Què és el que hauria de fer? Posar-se en contacte amb vostès com a federació, amb alguna entitat de les voltes que hi ha repartides arreu del territori, anar al prescriptor d'aquesta medicació i preguntar-li si realment és la que necessita? Ho dic per no crear tampoc alarmisme si és que no n'hi ha, eh? No crec que haguem de crear alarma. Crec que ens hem de posar en alerta i prendre'ns-ho seriosament. Jo el que recomanaria a totes aquelles persones que s'estiguin escoltant és si jo sóc una persona amb discapacitat intel·lectual o algun dels meus familiars té discapacitat intel·lectual, quan vaig al meu metge de capçalera, al meu metge de família, li demanaria, sisplau, que fes una revisió de la meva pauta mèdica, no? Tots aquests fàrmacs que jo estigui prenent, a veure si detecta que hi ha alguna prescripció que s'hagi de deixar enrere o que si poden haver interaccions entre molts d'aquests medicaments. Això seria el primer que recomanaria i que és el més senzill. El segon que recomanaria és que bueno, a tota aquella persona que li interessi pot entrar a la pàgina web de DINCAT, que ja tenim uns materials. Tenim tota una sèrie de materials que hem editat que tenen a veure amb la salut, entre els quals, per exemple, poden trobar uns prospectes d'aquells fàrmacs més receptats dins del col·lectiu que els hem adaptat a lectura fàcil, no? Que és aquesta metodologia per adaptar textos que siguin fàcilment comprensibles per a persones que tinguin dificultats lectores. I llegint o tenint el meu prospecte en lectura fàcil del fàrmac que estic prenent, això m'apodera una miqueta més a l'hora de parlar amb el metge sobre què puc prendre, el que no, si és convenient i sobretot donar-me més poder de decisió. Exactament ara què demanen a la Generalitat? Què és aquesta proposició no de llei que sol·liciten al Parlament? Doncs estem demanant
doncs, posar a l'agenda política aquesta qüestió, aquest problema que tenim, començar a debatre, a veure quina és la millor manera que tenim de solucionar-ho. Bàsicament demanem, bueno, pensem que hi ha 4 mesures concretes que ens podrien ajudar a revertir aquesta situació, no? Per un costat, volem mesures que disminueixin aquesta sobremedicació en general que tenen les persones amb discapacitat intel·lectual. Volem mesures que potenciïn la revisió anual, si possible, de tots els plans de medicacions de les persones amb discapacitat intel·lectual. Volem que la Generalitat, el Departament de Salut, doncs, faci un esforç per mirar d'identificar quines possibles incidències s'estan produint en les prescripcions de fàrmacs. I, sobretot, com a més important, doncs, el que volem fer és eliminar les prescripcions de psicofàrmacs a totes aquelles persones que no tenen un diagnòstic psiquiàtric al darrere que avali aquesta opció terapèutica. Han pogut seure amb el departament? Han pogut intercanviar impressions, no sé si directament amb el conseller de Salut o amb algun altre al càrrec precisament de la conselleria per tal d'intercanviar impressions entorn d'aquestes demandes? Hem parlat amb el departament, estem en contacte. La darrera reunió que vam tenir va ser la setmana passada. Vam parlar de moltes coses, una de les quals era aquesta. I de fet, estem fent conjuntament una campanya de sensibilització tant a ciutadania com a professionals sanitaris sobre aquesta qüestió. Per tant, la predisposició de l'administració és màxima i absoluta. Anem tard en aquest sentit, ho dic perquè ara mateix la Covid sembla que hagi monopolitzat tot el terreny de la gestió en l'àmbit de la sanitat. No hauria d'haver estat d'aquesta manera, però la pandèmia és el que ens ha dut. I ara ens n'adonem que potser una altra gestió hagués anat millor per doncs, controlar d'una banda la Covid-19 i d'altra banda doncs, altres trastorns. Tinc la sensació, però, que alhora, amb les persones que pateixen d'una discapacitat intel·lectual, sigui per un motiu o per un altre, sempre queden relegades encara en un terme que va més enllà de les altres malalties. Sí, la veritat és que hi ha els col·lectius més desfavorables, entre els quals estaria el col·lectiu de persones amb discapacitat intel·lectual, normalment es veuen, com tu dius, relegats a les últimes instàncies a qualsevol problemàtica que ens trobem, no? I, evidentment, és el cas d'aquestes persones que tenim nosaltres. Si anem tard o no, Eduard, jo no puc respondre a aquesta pregunta perquè l'únic que puc dir-te és que ho estem fent ara, que ara podem i tenim l'oportunitat i millor això que no passat demà. I en aquest àmbit, són optimistes? Que creuen que realment s'acabarà responent a les demandes que fan, principalment, doncs, això, a la reducció de la prescripció d'aquest tipus de fàrmacs, si realment no hi ha un motiu o una prescripció que defensi que aquests acabin sent subministrats? Sí, la veritat és que som molt optimistes. Primer, perquè tot allò que són els professionals sanitaris, doncs el que els motiva la seva feina és cuidar una altra persona, atendre-la bé i que estigui sana i feliç, no? Per tant, ja comptem amb aquesta predisposició, aquesta motivació de tots i totes les professionals sanitaris de Catalunya. Per tant, per aquest costat arribarem a bon port. Després, també és cert que han de canviar doncs, certes circumstàncies dels serveis i dels suports que s'estan donant a aquest col·lectiu perquè bueno, puguin gaudir d'altres tractaments per algunes qüestions que no val la pena abordar de manera farmacològica. Tot plegat es tractarà en el 35è Congrés del Sector de la Discapacitat Intel·lectual i del Desenvolupament. Encara queda, serà a finals del mes de setembre d'enguany, el dia 29 i 30, però han assentat ja les bases. Qüestió, per tant, que està en l'ordre del dia d'aquest debat, d'aquesta posada en comú de moltes realitats, titulada Construint el futur. Doncs sí, la sobremedicació del col·lectiu doncs, és només un de diversos fronts que tenim oberts. Un d'ells és important que l'anterior segurament i serà un dels protagonistes d'aquest congrés, evidentment. Un congrés amb el qual tenim moltes esperances de generar molt de coneixement i generar molt de canvi en el sector.
li hem posat un subtítol que és nous models per a noves realitats. Estem fent els deures en aquest sentit? El col·lectiu se sent recolzat per la resta de societat que potser sempre se'ls ha mirat o gairebé sempre se l'ha mirat de reull i sense voler-ne saber gaire cosa? Doncs sí que estem fent els deures i els estem fent bé com a societat, com a comunitat i bueno, els estem fent des de fa molts anys i molt bé. Això no treu, evidentment, doncs que sempre, o gairebé, bueno, no, és que sempre tindrem deures a fer i no haurem de perdre la concentració, la motivació en estar atents en tot allò que té a veure amb aquest col·lectiu i d'altres que puguin ser desfavorits també per millorar la seva qualitat de vida. Precisament avui nosaltres acabarem el programa amb una entrevista, serà com si gairebé haguéssim tancat el cercle amb la Fundació ADECO de Tarragona, amb qui parlarem del programa Joves amb Capacitats d'Inserció Laboral per Joves Discapacitats, un fet que demostra que des del territori hi ha moltes petites iniciatives, hi ha moltes petites entitats que vellen precisament per totes les persones que pateixen una discapacitat intel·lectual. Suposo que aquest és un reflex també del que passa arreu del país. Totalment. Com a societat, com a comunitat, sí que és veritat que un temps enrere estàvem parlant de, en el cas de la discapacitat intel·lectual i segurament amb els d'altres col·lectius, de col·lectius invisibilitzats, per fortuna. Jo diria que avui dia ja no és així o cada vegada ho és menys o a dia d'avui molt i molt poquet. Iniciatives com aquesta que comentes o com d'altres que nosaltres tenim entre mans ho demostren completament. Israel Belchi, responsable dels programes de salut del DINCAT, el representant del selector de la discapacitat intel·lectual i del desenvolupament a Catalunya. Gràcies per compartir aquests minutets en directe al carrer Major de les Ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Bona feina, tant de bo ben aviat hi hagi una resposta per part del Departament de Salut. Quan sigui el cas, en tornaríem a parlar. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Bona tarda. Adéu, bona tarda.